Continuem de ruta a la Serra del Buixcarró, frontera natural entre les comarques de la Vall d'Albaida i la Costera. Per arribar hem de travessar Barx a la Safor i dirigir-nos cap al Pla de Corrals, xicoteta població del terme municipal de Simat, on predominen els xalets que divisem des de dalt de la muntanya. La Serra del Buixcarró està ubicada en el sector oriental de la Serra Grossa, on conflueixen les serralades Bètica i Ibèrica, el xoc de les quals afavoreix la formació de nombroses falles. Al Buixcarró predominen els boscos de pins, carrasques, roures, freixes, ginebre i arbossos. Però a més d'aquests arbres, avui anem a fixar-nos en la vegetació rupícola, aquella que creix en les fissures de les roques, determinada per la naturalesa calcària o silícica de la roca. Una de les plantes rupícoles més interessants que creix al Buixcarró és l'Antirrhinum valentinum, coneguda com dragoneta de roca, o també la Viscutella montana o ulleretes, per la seva forma pareguda a les ulleres. Avui ens trobem ací, el que tenim al fons nostre és l'estribació de la Serra de la Puigmola. En aquests moments estem dins del Buixcarró, en la pista forestal que puja des de Pla de Corrals fins a la planícia interior que pertaneix a Pinet. Avui tractarem de veure principalment les comunitats rupícoles que tenim ací en el Buixcarró. Són molt importants perquè dins d'elles trobarem l'Antirrhinum valentinum, un endemisme de tota aquesta àrea que tenim ací, la zona de Barx, la Puigmola i el Buixcarró, i és un endemisme que veu restringit a aquesta zona. Ací, en els tros que podem veure de la serra de la Puigmola, si el que veiem al fons és una massa mixta en carrasques, freixos, i en el que seria el xicotet barranc que puja i a la capçalera del barranc una fresneda. Ara anirem veient quasi el principal de tots els arbustos, arbres i lianes que formen part d'aquestes comunitats. Amb la recent arribada de la primavera han començat a brotar les primeres flors i plantes. Estem a inicis de la primavera, este any s'havia avançat una miqueta, ara ha tornat a fer fred. Les plantes, moltes d'elles es comencen a brotar en aquests moments. Si fora d'ací un mes, el que podríem veure al darrere nostre seria els fresnos completament en floració i brotats. Ara el que distingim són troncs esquelètics, en certa manera, però són els freixos que encara no acaben de brotar, no han començat a brotar ni la florida, ni els freixnos ni les cornicabres que formen part d'aquestes comunitats. Si tenim sort podem trobar-ne algun freix brotant o alguna cornicabra. Ens detenim a la pista forestal per observar una de les característiques de la zona, una comunitat rupícola amb diversitat de plantes. Seguim dins del Buixcarró, en l'ombria del Buixcarró, i ens hem parat ací per una altra xicoteta comunitat rupícola, que inclús sol ser també subrupícola en zones de pedrera i bases d'escantils, que està formada fonamentalment per el que diguem l'hipèric de roca, que és aquesta que tenim ací, que en la seva època de florida fa una flor grogueta. És una planta que de forma popular ha sigut en aquestes zones emprada per a les pedres del Renyó. Per la sabidoria popular com creix en roca, per la teoria de signes, tot allò que creix en roca té la capacitat de desfer la roca. L'altra companyera que tenim, que forma part d'aquesta comunitat, és aquesta que tenim ací dalt, que no està en floració, és la Erica umbellata. Acompanyant a aquests dos també sol aparèixer molt freqüentment la que tenim ací, que això és el te de roca, s'utilitza com a infusió digestiva, fa una flor, també una caboteta de color groc, quan està en plena floració. Altres plantes interessants rupícoles que tenim ací
És esta gramínia, que encara que no has començat l'època de floració, és el que s'anomena el Trisetum cavanillesianum. D'esta planta, per així la zona, també hi ha una microreserva feta per a ella, en la font del cirer, i les folles, i s'ha fet una microreserva per a ella. A banda d'este, dins de les comunitats rupícoles i de parets inclinades, tenim un aladar de fulla molt estreta, este que tenim així dalt, que també és una espècie endèmica. És el Rhamnus borgiae. Com podeu comprovar, les comunitats rupícoles, sobretot tenen una gran quantitat de plantes endèmiques i d'espècies endèmiques que estan distribuïdes o inclús en aquestes xicotetes serres o soles al llarg de la comunitat valenciana. Del Buixcarró predominen algunes plantes endèmiques com la boca de dragó de roca, l'herba de llunetes o l'arenària valentina, coneguda com herba pixadora. Una de les altres plantes que hem pogut trobar, que és una espècie freqüent als pastissals, a les comunitats glerícoles, o sigui, a les comunitats de pedra solta, comunitats subrupícoles, és l'arenària valentina. Esta és una espècie també endèmica del sistema de la zona ibero-levantina i per així és molt freqüent. Així trobem arenària valentina. Si baixarem un poc més a la zona del Montgó cap a baix, el que trobaríem ja seria arenària montana. És, com he dit, una espècie, encara que és freqüent, però és una espècie endèmica. Creix a les roques, a la base de les roques i en els pastissals pedregosos. L'Antirrhinum valentinum és una espècie eurupícola, característica de l'Aliança Tèrmica Mediterrània. El seu descobriment es deu a Don Pío Font Quer, qui la va recol·lectar a la cova de les Malladetes entre Simat i Barx. Hem trobat així l'Antirrhinum valentinum. És el que en nom vulgar diríem una dragoneta de roca. És una planta endèmica d'aquestes muntanyes, de la muntanya que tenim així del Buixcarró, la Puigmola, les serres de Barx. Està present en els roquedos d'Umbria, sempre orienta a Umbria. Té parents molt pròxims, com és l'Antirrhinum petergassi, que tindríem que anar a Castelló a trobar-lo, la que es pareix molt. Està englobat dins del que antes seria el grup de l'Antirrhinum sempervirens, que s'ha dividit en diverses espècies, i la que nosaltres tenim així és l'Antirrhinum valentinum. Esta, com a tal, creix únicament així, a les serres del Buixcarró, la Puigmola i Barx. De forma vulgar se l'anomena, pertanyeix al grup de lo que en vulgar s'anomena dragoneig, perquè quan moltes voltes apretem la floreta sense obrir, com si fos un dragonet. Al apretar-la, que ara pareix que no, la podem obrir i s'obri. Fa una obertura. Ara no ens dona el cas. És una espècie rupícola totalment, viu així penjada a les roques, a voltes podem trobar alguna mata a vora baix de paredó, però no és freqüent. És una espècie totalment protegida. En aquests moments ens trobem en una microreserva per a ella. Hem trobat així, a la vora del camí, encara que no és el seu ecotop, el lloc on ella preferiria viure, perquè és una planta que sol viure penjada de les parets, encara que també apareix a la base de les parets, la Viscutella montana. Com a Viscutella montana ja la va descriure Cabanilles. Avui en dia és una espècie que també s'ha englobat per altres botànics dins del grup de les Viscutelles sempervirens. Això és el que en nom vulgar li diguem ulleretes, perquè el fruit que té recorda a uns xicotets anteojos. Esta és com a Viscutella montana, és una espècie endèmica del sector ibero-levantí. Dins d'aquest grup, si ens passem un poc més a la zona del nord d'Alacant, quan varien un poc els caràcters morfològics, aquesta espècie fa les fulles més estretes, se'ls comença a anomenar la Viscutella rossuralis. És un grup taxonòmicament complex, dins del que seria el grup de la Viscutella sempervirens apareixen tots aquests subespècies o espècies per a alguns botànics
donant-los el nom de Viscutella montana, Viscutella rossuralis. Esta és de les primerenques hem trobat, està florida possiblement perquè està a la vora del camí, recibeix més insolació que les seues companyes dels roquedos, i per això han tingut la sort de poder-la veure florir. El característic d'aquest gènere que li dona nom és el fet del fruit, que pareix recorda uns anteojos. Des del nostre punt de partida s'observa una formació boscosa amb carrasques i freixos. Al darrere nostre tenim el que seria un xicotet bosc, un xicotet rodal del bosc potencial que tindrien totes aquestes serres. És un carrascar molt humit, en el que apareixen freixos, cornicabres. Si veiem en la massa que tenim darrere nosaltres, en color verd més oscur és la carrasca, un color verd més claret serien les coscolles. El que pareix que en aquest moment estiga sec, que no ha brotat, són els freixos, perquè encara es falta un mes per estar en plena floració. Les que ja han brotat i adopten una coloració rogenca serien les cornicabres. És una formació boscosa, està ben estructurada, tenim les carrasques, sobre les carrasques apareix l'estrat lianoide, dominat per l'estrat lianoide per lo que seria l'Smilax aspera, la zarzaparrilla, el nom vulgar, el Thamus communis, que és una altra liana, la rúbia peregrina, i en l'estrat arbustiu estaria dominat per lo que és el marfull, el madroño, que és l'Arbutus unedo, la cornicabra i una altra planta que no té sinó un nom vulgar, que és la Genista patens. Esta formació és el que invadiria la major part com a vegetació potencial d'aquestes laderes, que normalment ara corresponen a camps de cultiu abandonats. I en els llocs amb molta més ombria, més humitat edàfica, seria substituïda per una formació en la que l'estat herbari estaria dominat exclusivament per freixos. En aquestes comunitats de freixos la composició florística seria la mateixa, però passarien a abundar algunes altres espècies, serien més abundants dins de la composició que no ara sí en el carrascar. La cornicabra seria més abundant, el marfull, el tamus, en l'estrat arbustiu tindríem el rusc. Més o menys és això el que podríem trobar per ací com a vegetació potencial. Hem parat així perquè tenim un xicotet arbust de cornicabra. Està en la plena època de brotació. Este viu junt al freix, en aquesta època de l'any o en hivern, són difícils de distingir perquè com els dos són caducifolis, ningú dels dos té fulles, però hi ha una forma molt senzilla de saber quin és cada un per el fet que la cornicabra, la Pistacia trevintus, té fulles alternes, té les gemmes alternes i les rametes mai estan oposades, sempre van dispares en el tronc, no s'oposen. Així tenim un freix que està al principi de la seva rotació, això és el que és el freix de flor, el Fraxinus ornus, el que acompanya la carrasca i arriba a formar bosquets al llarg de la serra, i així, en plena rotació, hi podem veure com el que té ell són sempre les rames oposades dins del tronc, que és una de les característiques de la família a la que perteneix, de les oleàcies, les rames oposades. Això és el que ens permeteix distingir-la de la que estàvem veient fa un moment, que és la cornicabra, que té les rames alternes. Ara el freix es comença a brotar, traurà un grup xicotet de fulles i després traurà la flor. La cornicabra, per el contrari, també és un arbre dioic. Tindrà primer el que ens va traure en els brots i serà les flors i després traurà les fulles, o ho trau tot al mateix temps, però normalment primer és la floració i després les fulles.
Altres plantes que predominen en la pista forestal que travessa el Buixcarró són el cirer de pastor o espí blanc i la sarsaparrella, que s'utilitza des de fa segles amb finalitats medicinals. Una altra de les lianes que formen part de totes aquestes comunitats és aquesta que tenim així, que és la zarzaparrilla, el que comúment es coneix com a zarzaparrilla, que correspon a l'espècie de la Smilax aspera. D'esta planta és la típica que apareix anomenada en moltes pel·lícules de vaquers, com de póngame una zarzaparrilla. El que s'utilitza d'ella, i s'utilitza per fer la infusió, és l'arrel de la planta. És una planta que d'ella s'utilitza de forma medicinal l'arrel. La infusió de l'arrel d'esta planta és utilitzada com a diürètica. Així tenim un cirer de pastor, l'espí albar, que també se diu en plena floració. Este arbre formaria part de la vegetació de degradació del carrascar humit o de la fresneda. També forma part de l'estat arbori d'estos collars. És una espècie utilitzada medicinalment. Tal com està ara, aquestes xicotetes inflorescències, amb les fulles que acaba de brotar, es poden utilitzar en infusió per regular la tensió. Si tenim la tensió alta ens la baixa i si la tenim baixa ens la pot pujar. És un arbre, forma part de l'orla espinosa del carrascar que tenim així. Així als meus peus tenim també una de les altres espècies que forma part de l'estrat lianoide. És la clematis fórmula. Això se li diu la hierba del pordiosero, el nom vulgar. El nom que té de hierba del pordiosero deriva perquè és una planta fotoactiva que si agarrem la sàvia ens la refreguem per la pell, en contacte amb el sol ens crema la pell, fa una cremaura molt superficial. I té nom de la hierba del pordiosero perquè deien abans que els que anaven demanant per entrar als pobles agarraven l'herba aquesta, se la refregaven per tots els braços, es posaven al sol i l'efecte de les taques l'utilitzaven per a donar pena a l'hora de demanar almoina. Per arribar fins ací hem passat per una pedrera d'on s'extrau el famós marbre del Buixcarró, explotat des dels romans i encara en ús en l'actualitat. Segons assegurava l'il·lustre botànic Cabanilles, els romans extragueren del Buixcarró peces tan grans que es podien fer columnes de 30 peus sense la menor imperfecció. Diuen que de les seues entranyes es va extraure marbre per al Vaticà, per a la catedral novaiorquesa de Sant Patrici, per a la llotja, els banys de l'Almirant i el Palau de la Generalitat de València. Inclús diu la llegenda que es va utilitzar per a fer la taula en la que els Borja tramaren els majors complots del segle XV.